antes de hacer eso, porque está muy bien lo que escribió. Tona es una teoría que viene aquí de laboral, relacionada con el turismo. Una segunda aquí de laboral, relacionada con la asistencia a la dirección. Y una tercera, relacionada con tot això, els entorns digitals. En els darrers anys ha evolucionat en el sector digital que ha passat de la gestió de continguts a la digitalització de les empreses. Más oficial, la societat de la informació i coneixement, i quan grava en tema política i drets de manera digital, i especialització qualificària en disseny, interacció i visibilitat, va formar-se en el... Gràcies per donar suport a aquesta iniciativa. Jo vos contaré una mica això de com plantejar aquesta edició, que no sabem si serà replicable si l'any que ve, perquè no sabem l'any que ve què hi haurà. Vull dir, el que vos plantejar no són molt d'escenaris diferents, m'ho han plantejat un. Per això s'ha de passar persona en el centre, que cada persona que vulgui formar part, que vulgui fer aquesta formació amb altres, tingui la llibertat de sortir de casa seva o no sortir. Que tothom se senti acollit, que tothom se senti part i mantenir la qualitat i la salut de la nostra professió. I moltes gràcies a tots, i us demanarem també que ens ajudeu a detectar amb la vostra empresa i tancar els nostres contactes, si volen deixar que sigui per explicar que sigui, perquè ens interessa arribar a molta de gent que pensam que aquesta formació ens pot ajudar. No s'ha de ser emprendre, no és necessari que ho emprengui, és la veritat, però sí que si hi ha persones que ho volen fer, pot ser una forma per la manera que fan ells. No tiene por qué ser tecnológico, tiene por qué estar hecho con software. ¿Vale? Entonces, ¿qué propicia la innovación? Porque muchas veces me dicen estas cosas, pero vaya y las tienes. Y digo, bueno, si es que las ideas a veces se trata de poner en conjunto problema-solución, otras veces, como vemos, se trata de observar, de contemplar, de escuchar, otras veces se trata de imaginar, de soñar. Si no hay una serie de cosas que te pueden llevar a crear una idea y ese algo transformar en la realidad. Estamos ahora mismo. ¿De dónde venimos? He puesto ahí un dato. Estamos por debajo del 1.2% de inversión y más de más y, vamos a explicar que seguimos de más y, a nivel estatal. Cuando la media estatal de la europea está en el 2%, estamos hablando de miles de millones cada productivo de esos millones de millones. Esto nos afecta pues, a nuestra capacidad de innovación, de investigación y desarrollo. Recordad, cuando son iniciados en IMAX en así, investigación, más desarrollo, más innovación. Yo vengo aquí a hablarles, pues, sin ningún tipo de rigor, pues, creo que no se lo entiendo, la parte de la I pequeñita del final. ¿No? Per treballar tota la part interpersonal, de comunicació, millorar tot això que ens serveix per vendre el nostre projecte tant internament com externament. Aquí comptarem amb la gent de la UIP, amb un mòdul partit amb dos. I després l'important, una part d'anar a xarxes cabinals, que com sabeu és tota la part d'oratòria. Es procura quatre sessions d'oratòria, cada